Pedro Segimon Sisa. Va néixer sord a Barcelona en 1904, primer de 6 germans. Va ingressar al Colegio de la Puríssima de nens sords i després a l'Instituto Catalán de Sordomudos, que dirigia Emilio Tortosa Orero i on els seus companys li van assignar el signe distintiu personal que, encara progressivament estilitzat, l'identificaria d'ara endavant entre els sords, rínxol en la templa. El seu oncle, Pedro Mila, segon marit de Roser Segimon, col·leccionista de pintura clàssica, li va plantejar a la mare del noi que es formés en dibuix i en pintura per a poder fer-se un nom com a pintor de cavallet. Com tots els artistes catalans de l'època, va decidir estudiar pintura a la Llotja, l'escola local de Belles Arts. Que comptava, entre altres excel·lents professors, amb el retratista Feliu Mestres Borrell. Al desembre de 1923 va ingressar com a soci en el Real Cercle Artístic i més tard, a Madrid, va fer amistat amb els pintors Ramon i Valentí Zubiaurre i amb Àngel Garavilla, tots sords com ell i tots bascos. Acabada la Guerra Civil, es va casar el 2 de desembre de 1939 amb María Ángeles Valentí. I en 1941 va fundar Acción Católica de Sordomudos de Barcelona, l'actual Cerecusor, de la qual va ser elegit primer president. Després de celebrar diverses exposicions, el 1976 el seu estat de salut es va deteriorar ràpidament i va morir el 20 de juny del mateix any. Els Premis Segimon, que atorga anualment Cerecusor, honren la seva memòria.